Així de plena estava aquest dimecres la porxada de Granollers. A les 8 del vespre, milers de persones de totes les edats hi han arribat per protestar per les nombroses detencions i registres viscuts en les últimes hores, també a la comarca, i per cridar a favor del referèndum i la democràcia. Al cap d'uns minuts i després de repartir cartells entre tothom que no en tingués, ha començat l'empaparada. Com ha passat en altres municipis, a Granollers també s'han enganxat cartells com aquests, demanant poder votar l'1 d'octubre. Perquè és el dret que tenim, l'únic que ens queda per fer, ajudar a fer aquestes coses, aquestes mobilitzacions, i fer que es donin compte a tothom que això que està passant no pot ser, vaja. És una qüestió de democràcia. Nosaltres necessitem demostrar que l'última paraula és nostra. Els concentrats han enganxat cartells per tot Granollers. Alguns, fins i tot, han gairebé escalat per posar-ne a la façana de l'Ajuntament. Parets de tot tipus, tanques, obres i fanals han servit de suport per uns cartells que demanen poder votar pel referèndum.